Aquest any arribem a la 6a edició, una cursa on els seus inicis va ser com una d'aquestes coses que deixes anar sobre la taula amb tota una colla d'amics, voluntaris i veïns d'aquí al municipi, de que vam dir que ens feia gràcia doncs, poder fer una ruta que unís totes les esglésies, i ja portem 6 anys i ja gairebé doncs, hem descobert totes les esglésies i fins i tot el valor que té de, com a municipi doncs, el fet que tots els corredors que han vingut durant 6 anys a córrer la marató doncs, que han gairebé descobert més de 200 quilòmetres de camins i corriols dintre la vall. Camins, diguéssim, públics, camins, diguéssim, que estan marcats i també camins que gràcies doncs, a veïns, a gent gran del municipi, a caçadors, doncs, que ens han anat descobrint aquests camins que antigament feien servir i que unia doncs, aquestes esglésies. Aquest any, com les anteriors edicions, la cursa comptarà amb dues modalitats, marató i mitja marató. A dia d'avui, pràcticament, ja s'han esgotat els 600 dorsals, vol dir que el proper 8 d'abril, com aquell que diem, la Vall de Bianya tornarà a ser una gran festa de l'esport, la família i la muntanya. No? Les novetats, bàsicament, la més principal és el recorregut. Estrenem nou recorregut. Ja sabeu que aquí som marrans i cada any ens fiquem a buscar nous camins, a netejar nous camins. I aquest any, doncs, a part de fer tota la zona de la serra de Sant Miquel del Mont, descobrir tota la zona de Capsec, tota la zona de Puigventós cap a Castellar de la Muntanya, ens arribarem fins a la zona del Mont Petit o Mont Major per baixar cap a l'hostal de la Vall d'Obac, pujar cap a Llongarriu, Coll de la Barcadura, Sant Tomàs, Juncàs i després doncs, ja farem el camí de tornada, que és on es tornaran a enganxar la marató i la mitja, per la zona de l'Aulet, el Serrat de Llistosella i cap aquí a la Solana. Vull dir, en principi, aquest any també tindrem a l'espai de zona de sortida i arribada, tindrem activitats per petits i grans, hi haurà tallers pels més petits, i on tindrem també doncs, zona de recuperació, que aquest any tindrem al voltant de 14 aficios, tindrem tot el suport de gairebé aquest any més de 60 col·laboradors i patrocinadors que ens donen suport com cada any. Aquest any també m'agradaria fer esment a la gent de Bé Sensible, que han apostat per la nostra prova com siguent un dels patrocinadors oficials de la cursa, juntament amb Autopòdium. Per tant, jo crec que tant corredors com organitzadors com els veïns de la vall ens hem de sentir orgullosos no, de l'esperit d'aquesta cursa i sobretot d'aquest pas amb el fet del turisme esportiu a la nostra comarca, el fet de que la gent no només vingui a la Vall de Bianya o no només vingui una tarda o un matí a córrer, sinó que vinguin tot el cap de setmana, que vinguin amb la família, que descobreixin la vall, els racons de la Garrotxa, que gaudeixin dels establiments com aquí a Can Calet, dels restaurants, i en fi, que sigui un pack fantàstic doncs, per gaudir amb la família, de l'esport, de la família i de la muntanya. És una cursa que per molts anys la puguem tenir aquí amb nosaltres i tant la gent de la Garrotxa com la gent de fora la valorem molt per tot. És que no té poques coses a millorar, però ells sempre es milloren i és espectacular. No es pot dir gaire res més d'aquesta cursa. Aquest any el recorregut en David ens el té preparat. He vist el perfil i sembla que serà un recorregut bastant punyetero. Veurem allò amb què diuen les cames quan arribem. Tindrem la mateixa imatge de cada any, suposo, quan arribo, l'abraçada i algun retret, poder. Però, bueno, són retrets en positiu, ja ho saps. Ara, en aquests moments, com aquell que diu, les inscripcions gairebé estan tancades. O sigui, nosaltres tenim les 600 places i ara ja estem als 580. Vull dir que la mitja, els 350 dorsals ja estan esgotats i la marató estem en els 200, 210, 220. Per tant, estem gairebé a punt de penjar el cartell de complet, però estem donant sempre aquest plus de 40-50 dorsals més per arribar a aquests números d'entre 600 i 700 corredors, que és el màxim que sempre ens hem proposat. De les 5 edicions, nosaltres vam calcular que havíem visitat el nostre cursa al voltant d'uns 2.000 corredors i que n'hi havia uns 80 que havien fet totes les edicions. Vull dir que per això diem que moltes vegades hi ha corredors que han fet 5 maratons i han descobert una mitjana d'uns 200 quilòmetres per dintre la mateixa vall. Vull dir que bueno, és un dels valors principals d'aquesta cursa, perquè
no es ve a buscar el temps de dir l'any passat vaig fer 3.15 i aquest any he baixat a 3.10, no, perquè el temps no és una referència, perquè els perfils i els recorreguts d'un any amb l'altre no tenen res a veure. Per tant, és més el fet de dir aquest any he descobert aquesta zona i l'any passat vaig descobrint una altra. Aquest és el nostre objectiu. És una cursa on gairebé el 60% de corredors que venen són de fora de la comarca, hi ha gairebé de província fins i tot, la majoria són de província de Barcelona. I aquest any, com diu en Miquel, no, que cada any intentem millorar o fer coses noves, aquest any, des de l'organització, vam voler fer també un pas més endavant i vam fer la nostra part solidària. I després, a través d'un membre de l'organització, ens va ficar en contacte amb l'associació Moa Solidaris, que és per leucèmia infantil a l'Hospital Sant Joan de Déu, i aquest any el que hem fet ha estat recaptar, o el que farem serà una part de la inscripció va directament a l'associació, i després ja fa uns mesos que venim venent buff de la marca Buff, precisament, d'aquesta associació, on te valen 10 euros, i també aquest import va directament a l'associació. Per altra banda, l'obra social de la Caixa també ens ha donat suport en aquesta iniciativa, fins a una important donació, i per tant nosaltres més o menys podem ja assegurar que un cop hàgim celebrat la cursa en aquesta associació li farem un donatiu d'uns 3.000 euros. Per tant, nosaltres per un municipi o una associació de voluntaris com nosaltres poder tirar endavant aquesta cursa, fer venir 600 persones, més tots els acompanyants, i a sobre poder fer un donatiu solidari a una causa tan important com és la leucèmia infantil de 3.000 euros, crec que és un pas més que la romànic. Estem orgullosos tant del fet de donar a conèixer la vall i la comarca com també de poder sumar el nostre petit granet de sorra amb aquestes iniciatives.